aneu a un professor, pues examina, li feu una sonrisa i si vostè que posa un 6, pues posaran 10, segur. No falla, la sonrisa és molt important en la vida. A veure, és que no ho sé, però m'han dit que tu voldries donar als teus companyerets una cosa, i jo no sé el que és, però me la tens que dir. Potent, a veure, Vicent, no te dones vergonya de parlar. Parla aquí. Digues, no pot donar un moment. Tampoc no vols parlar. Vull augmento de sueldo, eh? Aquí només parlo jo. Tu tens que reclamar als teus companyeres que puixen, els vols fer un detallet, els vols fer un detallet, així d'Espanya, eh, de tímids. I com que hi ha augmentat la població, fill, animo i avall. Vale, va, mira, on està? No sé què vols donar. Vas a buscar-ho, però sí, sí. Però cuidado en front que s'ha de voler. Vale, sí. A veure, tots els companyerets, xicotets i jovenets, pugeu perquè Vicent vos vol donar un besito. Ui, ui. Mare de Déu, que els vol donar Vicent. Mare de Déu. Això només va pels xicotets. Això només va pels teus companyerets. Que ara són vostès que donen una botella de whisky. Passa mig, que vaig a passar. És que Vicent és molt complet. A veure, va, a veure. Tots els meus companyers més joves. A veure. A dir tots, tots. Que t'ha regat. Si me'n sobra alguna, on anirem aquí baix. I sí que separant un gelat i nosaltres mos farem cubatita. I mos aplicarem una miqueta. A veure, doncs molt bé. És un detallasso, eh, Vicent? A veure. Neus. Què diu la coseta? Neus? Neus de ser així. Què és això? Què diu això? Grup, vol clar, les camarades. Ai, està personalitzat. Que diu un seu nom? No, està molt bé això, eh? Està molt bé. A veure, molt bé. Això tampoc no m'ho pensava, eh? Maria Dolores, eres un crac, filla. Eres un crac. Llevat que no tens xiqueta, que encara té falta que encara la vaja mare. I les dues xiquetes tenen molta feina. Bueno, doncs, quan hagueu acabat això, tinc que dir una altra coseta, perquè avui, el que dic jo, avui m'augmentarà el sueldet. Vale? Ja està tot? Està tot xo, no, Michel? Qui falta, Pau, o qui falta? I este peturret, com te diuen a tu, carinyo, que ara no me'n recordo. Eh? Ara me'n diu el mar com aquell. Ah, me'n diu el mar. És que de tots el nom, a vegades, se me passa. A veure, molt bé, aquí, Paula, Ubequer, dos paures? Paula Ube i Paula no sé què. A veure, i a tu me'n diuen, tu eres Pau o Mar? Tu eres Pau David. Pau està allà detrás. Oi, de perdre, de perdre. Estàs allà, tu qui eres? I tu eres Pau? A bé, claro que sí, i Pau, Pau. Bueno, va, tu, ves tu res. A les dues, tots? Bueno, ara els dos cavallers. Encara de Pau. Pobre, les dues minuts. I final de festa més bonico. Veus? Si és bonico, tindré cavallers i dades. Esperem que l'any que ve, i esperem que demà, com al final, l'arròs i tot això, que suposo que estareu totes les dames allí, no? Totes de pantaló mur i totes a l'arròs, cada una la seva entitat, anem totes, no? A l'arròs de demà. Espera, espera, encara no hi ha acabat. Michel, no t'empaigues, Rosi, no t'empaigues. Michel,
A veure, els dos cavallers, a l'altre cavaller. Joan? Joan? Joan, que està... No sé, guai, si és. Joan, el mestre... Gracias.